hasta ahí. Un Son ellos, ya. Certificado. En directo. No sigues ninot. Explicaros de dónde nace toda esta historia. No sigues sino la canción y el vídeo. Bueno, pues explique. Yo soy Josep Miret, Hola, el Josep. dolçainer de Estem Atabalats. Rafa Marco és el DJ i productor de tota aquesta història. I això naix pues, d'un invent, d'una fusió de la música valenciana, electrònica, i la música tradicional folk, on vam unir les dues coses. Rafa Marco com a disc-jockey que ve siguem productor a nivell nacional, inclús internacional, ha fet moltíssimes coses en el tema electronic dance en l'època dels 90 en València, segueix fent produccions. Jo vinc també del món de les discoteques, encara que la meva vida és paral·lela la música folk des que soc un xiquet en la dolçaina, avui en dia soc professor de dolçaina, i a part com a DJ també, he treballat en moltíssims companys vostres, com a Cristian San Bernardino, que l'en tengo per així al costat, que és molt amic nostre, de Rafa i meu, i naix la història d'esta fusió, pues anem a punxar un cap d'any a Vilafranca del Cid, allà al final de la província de Castelló, a les muntanyes, i anem Rafa, Marco i jo, i parlem de la història. Per què no fem algo xunx i s'inventem esta pel·lícula, el No sigues ninot, i pensant en una cosa que arribarà a tots els valencians, utilitzant paraules valencianes molt autèntiques, que se parlen en els pobles, i avui en dia ja se parlen hasta en la capital. Han fet un poquet d'història i volen deixar la seva història en la nostra festa fallera. Així és, enguany han preparat un CD d'Albaes, rondalles, cant d'estil i música de dolçaina principalment, i en una cançó, un bonus track que es diu No sigues ninot, que és la cançó que està tornant-se viral a les falles 2019. Estic atabalat, Raquel, estic atabalat. A tots estem. Perquè tenim amb nosaltres a Josep Miret, benvingut a Estil Mediterrani. Hola, moltes gràcies, bona vesprada. Doncs Maria, jo vaig a presentar-vos als meus convidats que estan atabalats, i no és que estiguin atabalats ells, no. Josep i Rafa és el nom del seu grup i ells són els autors de la cançó oficial de les falles 2019 que ahir va presentar la Diputació de València. No sigues ninot, és el títol d'eixa cançó. Conteu-nos de què va i com ha estat. Com molt bé has dit, No sigues ninot és la cançó oficial Falles 2019 que ha editat la Diputació de València, àrea de cultura, i l'estic presentant el diputat de Cultura Xavier Rius, junt a Pere Fuset, amb les falleres majors en el Saló de Cristal. El diputat de Cultura de la Diputació de València, Xavier Rius, que us parlarà dels seus projectes. Moltes gràcies. Moltes gràcies, falleres majors. Senyor de Cultura Festiva. Bé, avui estem presentant un disc d'Albaes. Un disc d'Albaes Falleres que és una producció de la Diputació de València i en l'organització de Atabalats, que mitjançant Josep Miret i Rafa Marco Aniran una miqueta retrasades perquè estan presentant en el Saló de Cristal, estan presentant un disco que ha fet Josep el dolçainer, i aquest disco que són cançons de falles en Albaes. Dolçaina valenciana. Pues ahí anem. Producció i un trosset, eh? Bueno, ja, a on podem veure la cançó? Perquè està en YouTube. La cançó a partir de les 2, quan s'acabi la mascletà, en YouTube de la Diputació i en totes les redes ja. Molt bé, gràcies, mestre. Un abraç. Gràcies per estar al costat sempre de l'Ocho Mediterráneo. Estem atabalats, no sigues ninot. Ja han arribat els dies de la festa i la il·lusió. Tots són nervis i alegries i molta satisfacció. Ja esclaten les rialles, tots junts anem de falles, cremant pólvora, sonant masclets, a punt de genets i tabaletes. Estem atabalats! No sigues ninot, no, vine a la mascleta i a la transport. No sigues ninot, no, fica't la brusa i el mocador. No sigues ninot, no, vine a la mascleta i a la transport. No sigues ninot, no, que guanyaràs el tren que puño el tor. Y alguno de vosotros diréis, pero Pepe, si la has puesto antes de la mascleta, sí, ¿y por qué la vuelves a poner? ¿Qué pesado eres? ¡No! ¡No! La pongo
en honor a nuestros invitados, que los tenemos aquí. Josep Miret, bona vesprada, què tal, com estàs? Bona vesprada, Pepe. Benvingut, així al Casal de la Falla, ciutat de l'artista faller. Què millor falla que esta, no? Home, i un honor estar en tu, així. Una institució fallera de mitjans de comunicació. Que va, jo soc molt humilde. Rafa Marco. Un placer, pero sí. Igualmente, y encantado también de conocerte, por supuesto que sí. Muy bien, bueno, pues estos chicos, Josep y Rafa, son los productores y el dolçainer del tema que estamos escuchando, ¿correcto? Correcto. ¿Cómo se os ocurre esto? Que tu conte. Això va començar una història d'anys endarrere, no? Estem atabalats, que és el producte que estem parlant ara. Estem atabalats. Molt bé. No sigues ninot, no. Bueno, pues tenim al telèfon a un dels responsables d'esta melodia que un any més pues, arriba dins d'un paquet de cançons impulsat per la Diputació de Cultura i per a que, bueno, perquè ens explique Rafa Marco com ha posat en marxa aquesta iniciativa. Hola, Rafa, què tal? Oye, tenemos a los dos mejores dolçainers ahora mismo. Que yo no sabía que te ibas a salir también, bandido. Esto dice algo así como: no volen cap, no volen cap, volen, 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 volen. ¡Viva la madre que os parió! No sigues ni no, vine a la mascleta y agarras por. No sigues ni no, pica la bruja y el mocador. No sigues ni no, vine a la mascleta y agarras por. No sigues ni no, y es guanyaràs el premi Bunyol d'Or. Però la vicia és clafí. Estem en falles un any més. La falla i la fideuà ens donen força per començar. Como y ganes de ballar, alzar o no podem fallar. Preparados per eixir, embolicar, ballar i gaudir. No sigues ni no, vine a la mascleta i agarra't fort. No sigues ni no, fica't la brusa i el mocador. No sigues ni no, vine a la mascleta i agarra't fort. No sigues ni no, i et guanyaràs el premi Bunyol d'Or. Clar que si estem atabalats i no sigues ninot. Clar que si estem atabalats i no sigues ninot. Clar que si estem atabalats i no sigues ninot.
Clar que sí, estem atabalats i no sigues ninot.